Bueno, som-hi, avui un postre, avui les pomes al forn, pomes al forn, molt bones. Són pomes al forn una mica il·lustrades, perquè hi ha una mica d'alcohol. Necessitarem pomes Gran Smith o que tu et sembli. En aquest cas són les pomes aquestes vermelles que són de Girona, que són molt bones. Necessitarem moscatell, contró, anís dolç, 43 i aigua. Sucre moreno, integral, pela de llimona, pela de taronja, canyella. I ara anirem per buidar-les. És important, veus la part de dalt, de treure les boles, veus, aquesta la guardem i buidem la de dins. Però la de dins ho posarem aquí dins també, perquè ens deixi anar tot el suquet. Important treure'n només el cor, veieu? I les anem posant aquí, així. És molt senzill. Guardem el primer. I els altres, veus? Traiem el cor, sense passar-nos, el tirem aquí dins. I anem posant. I així anar-ho fent. Ara aquí hem de fer un truc, Aquí hem d'agafar i hem de tallar-les una mica aquí a la vora, perquè si no, aquestes a vegades el que fan és que exploten les punyeteres. No gaire, però així evitarem que se'ns trenquin. Hi ha un tallet molt petitó, donant la volta a tota la poma. Veieu, Això si no ho feu, a vegades se'n va... et queda sense poma, Després, complenem de sucre la poma, ben plena, mira. Sucre de canya, perfecte. Perfecte, ben plena, I aquí una mica més, aquí també una mica. No l'estalviem, el sucre. Aquí posem una mica de canyella, no massa. I posem una mica de pela de llimona. No massa, tampoc, ja sabeu. La cuina de l'àvia, de tot però poc, que no hi hagi massa gust de res. 2 trossets de taronja, també. Taronja que m'agrada més, n'hi posaré 3. Posem 3. Ara què hi posem? Ara alcohol. Moscatell. Moscatell el primer. Moscatell el que m'agrada més. Moscatell que n'hi hagi, hi ha d'haver força moscatell. Mira, mitja botelleta de moscatell, que és de mig litro. El bo, Un raget de contró, poquet. I això l'alcohol reduirà? Poquet, reduirà l'alcohol. I això és ideal, és un post ideal pels nens. Dormen increïble, tot el vespre. Una mica d'anís dolç. Una mica d'anís dolç. Vull dir que no us preocupeu. Aquests ho fèiem a la Masia del Solà, m'ho va ensenyar la tieta Teresa. La tieta Teresa i la tieta Mercè. La veritat és que 43, que ja no es fa servir, això és una relíquia. Això és un gust que no sé ni quin gust és, ara ni el coneixem ja aquest. I una mica d'aigueta, mira, d'aigueta aquí, perquè faci la salseta de tot plegat. D'acord? Ho tenim. Tapem. No cal que cada un sigui el tap de cadascú, Morena, no cal. Netegem. No cal. I ara el posem al forn. Cap aquí. Mireu. Forn. Preescalfem el forn a 200 graus. 200 graus, sense aire. Sense aire. Li posem 25 minuts. Què us sembla, aviam? 25 minuts, provem-ho, a veure què tal, a veure com surten. Ara porta mitja horeta, mira. Ara què farem? Posem aquest suquet per sobre. Quina bona olor que fa amb tot aquest alcohol que hi hem posat. Que por. Mira. Mira. Mitja horeta, ja li donem uns 20 minutets més. 20 minuts més, jo penso que estaran bé, Provem-ho. Mitja hora més, farem
Mirem com està. Mireu. Doncs encara falten una miqueta, veus? Comencen a estar tobetes, mira. Ja veus? Però li falta un palet, els morem una mica. Veus? Les morem totes una miqueta. Veus? Mira, veus? Estan totes bé, però les mullarem una mica, mira. Tirem aquest suquet per sobre. No sabeu l'olor que fa això, eh? Què et sembla tu, Lluc? Fa olor o no fa olor, això? Fa molt bona olor. Fa molt bona olor, eh? Segur. Lluc, no els enganyis. No els enganyo. No els enganyes. Porta ara 30 minuts, 20 minuts, 30 minuts, són 50 minuts. Ara hem de fer, jo faria 20 minuts més. 20 minuts més. Mireu, al final ha necessitat 1 hora i mitja. Mireu, ara tàctica. Tàctica, és marmelada de maduixa o marmelada de gerds, valent? Ahí tirem un parell, 4 culleradetes de marmelada, i les deixarem aquí que reposi. Mireu una mica a sobre, veus? I ara això hem de deixar que reposin, que estiguin fredes. Quan siguin fredes, reduirem aquest suc i ho acabarem. Les tenim fredes, ara hem tornat a engegar el foc, i el que farem ara és canviarem les pomes de lloc. Important. Tot així. Traiem. I ara el que farem és que, veus això? Ara ho posarem tot aquí dins. Posem a bullir. Farem que bulli, que redueixi una mica. Jo penso que durant, veus, aquí tenim la mica de marmelada aquella que s'ha de fondre, la marmelada de maduixa que hi hem posat. Veieu? Ara això ha de reduir una miqueta, farà xup-xup, 6-7 minuts i ho colarem aquí sobre. Mireu. Veus? Ha reduït... Veus? Ja ha reduït. Fa una bona olor increïble. Veieu? I pam. I ara què fem? I ara tirarem tot el suc per damunt. Ara ho xufrem. Fem quantitat. Mireu. Ja estarà. Tirem net. Mireu. I ara això tabió. També les podríem haver farcit de crema, haver posat maduixes per sobre, acompanyat amb una mica de nata, amb el que vulgueu. Disfrutareu. Són pomes al forn com de mig malalt, però de malalt no en tenen res.